Bam, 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 bam. No estem bojos, però hi ha coses que ens fan delirar. Arriba, arriba, arriba. Remember la New, Crazy. Una nova explosió d'alegria i diversió, amb tots els grans temes que ens van fer vibrar els 90. Una nit plena de color i vitalitat amb la sessió de més de 5 hores de DJ Carlos Willenton. Remember la New, Crazy. Aquest dissabte, a Puerto Príncipe Salou, el lloc on les nits es converteixen en autèntics festivals. I a més, la sala de pop amb tots els èxits del moment. Gogós, visuals i show láser multicolor. Les nostres zones VIP per les teves celebracions. Terrassa chill out i parking gratuït. Aquest dissabte a Puerto Príncipe Salou, Remember la New. Una altra gran nit de festa. Tornarem a gaudir com abans, com sempre.